La ciència no té més enemic que l'ignorant. Aquesta és una frase de Ramon Llull que em penso que sintetitza molt bé el seu pensament. Un home que no tenia por al coneixement, que no va tenir por, de fet, a intentar germanar diverses religions, jueus, cristians, musulmans, però també a intentar germanar o posar en connexió les ciències del seu temps, la física, la medicina, la lògica, amb els dogmes de la fe. Per tant, em penso que és una bona conclusió per un curs que intenta mostrar la universalitat d'aquest personatge enorme, d'una ment profunda i al mateix temps coratjosa i subtil. Gràcies per haver assistit a aquest curs. Espero que els diversos coneixements de Llull us acompanyin i que pugueu aprofundir amb alguns dels seus llibres i, sobretot, poder parlar amb vosaltres mateixos i amb els altres. Per aquests 16 arbres